Un del pla fort d'aquesta fira del motor, sens dubte, ha estat l'inauguració del circuit de motocross, una d'instal·lació úniques i pioneres a l'illa, on els aficionats en aquest esport podran gaudir d'aquest espai de forma continuada i en molt bones condicions. La gestió d'aquest circuit corre a càrrec de 100 emocions. Estic molt contents perquè han vingut moltíssima de gent i els representants de les institucions, el senyor Batlle, regidors. Estic molt content per la rebuda. I bueno, d'aquí també donar les gràcies als pilots locals perquè per mentida però tenim un parell de pilots molt bons, com és en Marc Orrac a la zona de trial, en l'esport base estem representat per en Pere Mas i en Toni Melis, que ara està rodant ara mateix, és el pilot inquè, tenim representant de diferents escoles, tenim en Chicho Lorenzo, que som el seu fill avui, s'ha proclamat campió del món per segona vegada, tothom ens ha donat suport i això és una passa més per aconseguir instal·lacions i que surtin més pilots de la cantera. El representant del consistori inquè no volgueren perdre l'inauguració d'aquest circuit, on després de tallar la cinta que donava per inaugurat aquest espai, gaudiren d'un espectacle de motocross i trial. No, sense cap dubte, és una satisfacció avui perquè complir la nostra paraula d'inaugurar i de posar a l'abast d'aquests deportistes una institució deportiva que, com tu deies molt bé, estava en el nostre programa electoral i que en aquests moments que, bueno, pues, les dificultats econòmiques que tenim tots, les dificultats que hi ha per allà, facin ser fort d'aconseguir que a través de la iniciativa privada, juntament amb la col·laboració de l'administració, se dugui a terme aquest circuit, per mi un dia d'alegria, un dia de satisfacció. Primer, perquè avui és la segona fira d'Inca, i segona, perquè podrem inaugurar aquestes instal·lacions amb un espectacle, com podeu veure en aquest moment en directe, i que esperi de xic que aquí puguin sortir grans campions que puguin representar Inca, Mallorca i Abadeas, no tan sols en el campionat d'Espanya, sinó en el campionat del món. La finalitat principal d'aquest espai és fomentar i promoure l'esport del motociclisme entre els nins, a través de les escoles de motocross i trial que s'han creat dins aquest nou circuit.